Nosaltres li diem Orma 2000, en aquest cas seria la de parquet. Jo dic aquí, cabrera parquet, especial parquet. Són avui ja les que més sortida tenen, tothom les demaneu. Aquí n'hi ha més fantasia també, molta fantasia. Algunes més clàssiques, perquè no tothom vol tants dibuixos. Orma 2000, especial per parquet.